Hola, estudiosos del cubisme. Després d'haver analitzat les senyoretes del carrer d'Avinyó, ens podem centrar ja en la ruptura de la perspectiva renaixentista, el primitivisme i la concepció de l'espai corpori. Un parell de breus històries anecdòtiques ens serviran per comentar la influència de l'art ibèric i africà en la producció artística dels anys 1906-1907. La primera d'aquestes històries té a veure amb la influència de l'art negre. S'explica que Matisse, un dia de tardor del 1906, va comprar a la botiga del comerciant de curiositats exòtiques Emil Heyman, anomenat el pare salvatge, una estatueta Billy del Congo de fusta negra, representant a una persona asseguda amb el cap alçat i els ulls buits. La va portar a la Rue Fleurus, on es trobava en Picasso, que acabava d'arribar de Gósol, i Stein. L'endemà, Matt Jacob descobreix a Picasso en el seu estudi dibuixant caps estranys, on els ulls i la boca semblen connectats per un sol cop. Matisse visitava sovint el Museu Etnogràfic de Trocadero, que exposava objectes d'Oceania, Àfrica i Amèrica enviats des de les colònies. Picasso, en aquella època, que no coneixia les col·leccions del Trocadero, sí que anava al Louvre, on contemplava les estatuetes ibèriques que allí es trobaven. Un tercer personatge va ser decisiu en aquesta història, André Derain. També André Derain visitava el Trocadero i fins i tot va visitar el Museu Britànic, on el 1906 va descobrir els dissenys primitius de Nova Zelanda. Sembla ser que va ser Derain qui va animar Picasso a visitar el Museu d'Etnografia, on va quedar sorprès per una màscara fang. París era la capital de la potència colonial que era França. En aquest context, no és estrany que Gauguin també estigués fascinat per les peces africanes i oceàniques que va trobar en el seu moment a l'Exposició Universal, la retrospectiva de les quals, organitzada sobre les Taitienne, al Saló de Tardor del 1906, va inquietar alhora a Matisse, Picasso i Derain. O que Blaming, que insistia que ell va ser el primer a descobrir l'escultura negra africana, el 1905 adquirís en un cafè d'Argenteuil tres estatuetes africanes i una màscara fang blanca, i que Matisse posseís una notable col·lecció d'escultures africanes. De George Braque només se sap que es va fer amb una màscara de Gabon al port de Marsella. Aquestes peces d'altres cultures i èpoques desafiaven l'art tradicional i elevaven la subjectivitat del creador a un punt mai abans aconseguit. Matisse i Picasso van integrar gradualment l'art negre en les seves creacions. El duel Matisse-Picasso es va traduir, entre d'altres, en Le Bonheur de Vivre i la resposta de Picasso amb Les Demoiselles d'Avignon. Les cares de les dones de les senyoretes porten l'empremta de les estatuetes i màscares ibèriques. Contràriament a l'obra de Matisse, totes les corbes, el color, que apareixien extraordinàriament harmonioses en el francès, són fosques en Picasso, amb una violència sense precedents. Els cossos de les dones estan desmembrats, tallats en angles aguts, peus i mans grans, pits afilats o inexistents, el nas aixafat, torçat, una cama blava, moviments bruscos, màscares, un ull enorme que sembla fixar-se en l'espectador, una òrbita buida i negra, la asimetria del costat dret més ibèric, les estàtues negres del costat esquerre, geometries netes que anuncien el cubisme. Pierre Deitch assenyala que la violència d'aquestes figures recorda la passió d'une saison en enfer, i Picasso, en el moment de la composició de la tela, llegia assíduament a Rimbaud. Comparant la fotografia d'una dona malinquer, realitzada per Edmond Fortier el 1906 i conservada actualment al Museu Picasso de París, amb Dona de perfil, pintada a l'hivern del 1906-7, es comprova que la postal fotogràfica va ser el model directe del quadre.
O en el quadre Dona, de 1907, la cara de la dona representada està dissenyada com si d'una màscara es tractés. L'esbossat adorn del cap recorda així mateix alguns tocats femenins tribals. La segona d'aquestes històries té a veure amb la influència de l'art ibèric. Pel març del 1907, el belga Joseph Guéry Pierret, un dels secretaris d'Apollinaire, va robar dues antigues estatuetes ibèriques que el Louvre havia adquirit el 1903. Pierret les va oferir a Apollinaire, que li va suggerir que Picasso podia estar interessat en elles, i aquest les va comprar pel preu de 50 francs, independentment de la seva procedència. El 21 d'agost del 1911, Vincenzo Perugia robava la Gioconda. Atès que uns anys abans el museu havia patit el robatori de les peces ibèriques, va fer suposar a la policia que els dos esdeveniments estaven relacionats. Guillaume Apollinaire i Pablo Picasso es van convertir en sospitosos, ja que se'ls havia relacionat amb la desaparició de les escultures, a més de per unes declaracions en què Apollinaire recolzava la proposta formulada pel futurista Marinetti de cremar els museus per deixar pas al nou art. Mentre es realitzaven les investigacions sobre el robatori, es va capturar a Guéry Pierret, que va confessar ser l'autor del robatori de les peces ibèriques, però no del de la Gioconda. La revista Paris Journal va publicar un article escrit pel mateix Pierret en què s'informava d'altres robatoris comesos al Louvre, entre ells el de les dues escultures ibèriques adquirides per Picasso el 1907. En assabentar-se'n, Apollinaire va voler llançar al Sena les dues estatuetes. Això ens ho explica a Fernand d'Olivier a Picasso ses amis. I pel setembre del 1911 van restituir les escultures gràcies a la mediació del diari Paris Journal, que va informar de la seva devolució anònima, però Apollinaire va ser acusat d'encobriment i, fins que va ser posat en llibertat, va haver de passar una setmana a la presó. Per a Picasso el cas no va tenir més conseqüències. A la primavera de 1939, Picasso va manifestar a Zervos que en l'època en què va pintar les senyoretes, la seva atenció se centrava en les escultures ibèriques del Louvre. És cert que Picasso havia freqüentat durant algun temps les diferents galeries del Louvre. D'alguna manera, dona la sensació que les seves pintures del 1906 eren una síntesi dels motius de la ceràmica grega de figures negres, d'escultures etrusques i del període arcaic grec en marbre i bronze, de figuretes ciclàdiques i mesopotàmiques i de relleus ibèrics que, procedents d'Osuna, van ser exposats al Louvre a partir de la primavera del 1906. Un d'aquests relleus, en què apareix un home atacat per un lleó, sembla influir clarament en l'obra de Picasso, com s'observa en la nova tipologia facial que comença a aparèixer en les seves creacions durant aquest any i que arriba a la seva definició més precisa en les obres executades al seu retorn de Gósol, per exemple, amb la finalització del retrat de Gertrude Stein mentre encara estava a Itàlia, o el seu autorretrat i els dos nus que estan al MoMA de Nova York, també de finals del 1906. Podem observar la influència ibèrica en els caps de les dues senyoretes centrals, els rigorosos ovals de les cares de les quals són típicament ibèrics, així com en obres posteriors en què les mandíbules i les barbetes es fan molt més pesades i els ulls sortints miren abstrets a l'espectador. Les orelles, abans gairebé sempre petites i compactes, arriben ara a unes proporcions desmesuradament grans. Tots aquests nous trets es troben en els dos caps ibèrics, un d'home i un altre de dona, que Picasso va adquirir pel març del 1907. Els dos tenen la mateixa expressió abstreta, els mateixos contorns irregulars i les mateixes pesades mandíbules que la figura central de les senyoretes, tot i que sembla que el cap masculí va interessar més a Picasso. Aquest cap té la típica orella ibèrica, en forma de rotllo o petxina en el seu extrem superior, però la seva grandària és grotescament exagerada.
Gary Pierret, l'home que va robar els dos caps del Louvre, va afirmar haver triat el cap masculí per les seves enormes orelles, de tal detall que, segons ell, el va seduir. No hem, però, de portar massa lluny les analogies entre els dos caps de les senyoretes del costat dret i exemples concrets d'art tribal. De fet, la influència que Picasso i Braque trobaven en l'art de Cézanne i l'estímul que representava l'art tribal per a Picasso van ser les úniques influències externes importants en el desenvolupament de l'estil cubista. En l'art de Picasso, aquestes dues influències es fonen per primera vegada a les senyoretes, i en part és per això pel que considerem el quadre com un punt de partida lògic de la història del cubisme. És cert que ni Cézanne ni l'art tribal són interpretats encara en termes cubistes. De fet, la seva influència en les senyoretes no és l'únic tret d'aquesta pintura que anuncia el que el cubisme anava a assolir. En el cap màscara de la figura situada a l'extrem esquerre, per exemple, Picasso ha mostrat un interès gairebé escultural en reduir les formes del rostre als seus components més simples. Aquesta espècie d'investigació desapassionada de la naturalesa de simples formes tridimensionals en l'espai va ser un dels punts de partida del cubisme de Picasso i de Braque. El tractament de la figura en termes de plans o superfícies senzilles i angulars d'escassa profunditat anuncia alguna de les posteriors tècniques desenvolupades per Picasso i Braque per suggerir les formes dels objectes tridimensionals i les seves relacions en l'espai circundant. Hi ha diversos elements en les senyoretes que no s'expliquen en la seva totalitat per la influència de Cézanne o de l'art tribal, i que anticipen un dels principals trets revolucionaris de la pintura cubista. És la combinació de diversos punts de vista d'un motiu en una única imatge. Entrem aquí en una altra de les grans aportacions del cubisme, l'espai corpori i el trencament de la perspectiva renaixentista. Entre 1425 i 1450, una sèrie d'artistes de tota Europa, Masaccio, Filippo Lippi i Donatello a Itàlia, Fouquet i el mestre d'Eix a França, els Van Eyck a Flandes, Konrad Wijns a Suïssa i Stefan Lochner a Alemanya, van abandonar la forma medieval de representar la realitat mitjançant el recurs a concepcions empíriques i en el seu lloc van adoptar la percepció visual, la perspectiva des d'un punt i la llum natural. No representaven el que de la realitat capta la ment humana, sinó només el que l'ull percep de les coses, tot i que sigui amb freqüència incomplet i enganyós. I per espai d'uns 450 anys, els artistes europeus van seguir aquest mateix principi. El cubisme va ser l'antítesi de l'art renaixentista. Es pintaven quadres, la realitat dels quals era independent de les nostres impressions visuals de la realitat, ja que el que es pensava va esdevenir més important que el que es percep. Tornem a les tres figures de la meitat esquerra de les senyoretes. Els nassos de les dues figures, col·locades en posició frontal, apareixen de perfil, mentre que la figura de l'esquerra, estrictament de perfil, mostra un ull vist frontalment. Els cossos d'aquestes tres figures, no obstant això, es presenten com en la visió habitual, des d'un punt de vista únic o estable. A la figura a la gatzoneta, al costat dret, per contra, s'han violat tots els cànons de la tradicional perspectiva lineal. Sembla haver estat col·locada en posició dorsal de tres quarts, amb el pit i la part interior de la cuixa visibles entre el braç i la cama, però la llargada cama i el braç s'estenen sobre la superfície pictòrica de tal manera que l'espectador té la impressió d'estar veient una simple vista dorsal anormalment extensa. És com si el pintor s'hagués desplaçat lliurement al voltant del motiu, reunint informació des de diversos angles i punts de vista. Aquest abandonament del sistema de perspectiva que havia condicionat la pintura occidental des del Renaixement
marca l'inici d'una nova era en la història de l'art, més que qualsevol altre element present en les senyoretes. Recordant el descobriment de l'art tribal, Picasso va parlar de les senyoretes com la seva primera pintura exorcisme. Diu el següent: les màscares no eren simplement escultures per a mi, eren objectes màgics, eren armes per eludir el poder dels esperits, per alliberar-se. Aquest nivell profundament atàvic i alliberador de l'art tribal va ser, sens dubte, el que des d'un principi va cridar la seva atenció. Però cal recordar també que aquest comentari va ser realitzat després dels seus contactes amb el surrealisme i que any abans probablement no hauria expressat les seves impressions de la mateixa manera. A Salmó li va comentar que admirava les escultures tribals perquè les trobava raonables. En accentuar el caràcter més raonable o racional de l'art africà, Picasso estava subratllant la qualitat que el distingeix fonamentalment de l'art occidental. Davant d'aquest, l'art tribal és més conceptual, està molt menys condicionat per les aparences visuals. L'escultor tribal tendeix a pintar el que sap del motiu més que el que veu. O, per dir-ho d'una altra manera, tendeix a expressar la seva idea del motiu. Això condueix inevitablement a una gran simplificació o estilització i, al mateix temps, a clarificar i accentuar els trets i detalls de l'objecte representat que considera significatius. La principal directriu que domina la nova estètica, va escriure Salmó el 1920, possiblement fent-se ressò de les seves primeres converses amb Picasso sobre el particular, és aquesta: el que es pensa és més important que el que es percep. Aquesta era la veritable baula entre el cubisme i l'art tribal. Com l'art tribal, el cubisme de Picasso i Braque havia de ser essencialment conceptual. Fins i tot en les primeres etapes del moviment, quan els pintors encara treballaven en gran mesura a partir de models visuals, les seves pintures no eren tant un registre de les aparences sensorials com l'expressió pictòrica d'una idea o concepte d'allò que es representa. "Pinto els objectes com els penso, no com els veig", va comentar Picasso a Gómez de la Serna. Aquest element conceptual del cubisme va ser el que va permetre als pintors distanciar-se de les aparences visuals sense perdre contacte al mateix temps amb el món material circumdant.